Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El diumenge 18 de desembre es va tornar a celebrar la Marató de TV3. La Marató de TV3 és un projecte solidari impulsat per Televisió de Catalunya i la Fundació La Marató de TV3 i enfocat a obtenir recursos econòmics per a la investigació científica de malalties que ara per ara no tenen curació definitiva. La Marató de TV3 va més enllà de l'obtenció de fons. Té una important tasca de sensibilització de la població catalana respecte a les malalties a les quals es dedica i a la necessitat de potenciar la recerca científica per prevenir-les i o curar-les. Per a la Marató és tan important la recaptació de diners com la divulgació científica, la conscienciació i l'educació de la societat en la cultura científica. El programa de televisió que se celebra anualment en el mes de desembre té una durada aproximada de 15 hores en directe i està conduït per un o dos presentadors que, com la resta de l'equip, fan una autèntica marató. Cada any el segueixen més de 3 milions de persones, recapta una mitjana de 7 milions d'euros i genera una mobilització ciutadana tan extraordinària que s'ha consolidat com la gran festa de la solidaritat a Catalunya. Per això, és el programa que més fons recapta a l'estat espanyol i es situa al mateix nivell de les maratons internacionals de més prestigi. Els resultats de les diferents edicions de la Marató han demostrat la capacitat de convocatòria i cohesió de TV3, així com la capacitat de la societat catalana de plegar-se en un acte solidari. La reacció de la població és tan exitosa per la quantitat de diners recaptats com pel nombre de ciutadans i empreses que es mobilitzen per la causa. Els primers col·laborant amb les seves donacions i treball i organitzant actes en suport de la Marató, més de 1.000 arreu dels països catalans. El món empresarial aporta el seu treball, els seus productes i serveis o les seves donacions, i així fa possible que el total dels fons recaptats es destini a sensibilització i recerca. Els resultats dels projectes finançats amb el fons de la Marató de TV3 s'exposen a un simpòsium que la Fundació organitza anualment des de l'any 2000. És el moment de retre comptes a la societat catalana sobre aquesta inversió en recerca, feta possible gràcies a la solidaritat demostrada amb els donatius efectuats.